Disculpa. Sí? Teniu càpsules de cafè? Sí, són un altre passadís. I gràcies per parlar-me en català. Així el puc practicar. Gràcies a tu. Quina bona atenció. L'atenció als clients en català aporta valor afegit. Al comerç, tothom té dret a ser atès si utilitza el català. Si tens un negoci d'atenció al públic i et cal assessorament sobre el català o formació per als teus treballadors, adreça't al Consorci per a la Normalització Lingüística. I si necessites informació sobre els usos del català a l'empresa, tens a disposició l'Oficina de Garanties Lingüístiques. Gràcies, fins aviat. 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya.